fareu un canvi... Jo vinc a provocar-vos, perquè el que anirem parlant ho hem sentit 25.000 vegades. L'únic que ho hem fet des de fa molt de temps, ell ha parlat de l'any 90, em sembla que va dir que havien començat a fer moviment d'estudi polític d'ecosistema. Com podeu veure, la meva edat sobrepassa amb escreix als anys 90, i als anys 70, si recordeu, haver-hi un moviment ecologista molt important arreu, que va ser absolutament absorbit per molts tipus de moviments que han donat lloc al parlamentarisme. És a dir, entre allò i això, que hem guanyat, possiblement qualitat de vida, a través de contaminació dels canals, on hi ha totes les conseqüències que han quedat clarament marcades. Jo diria que he mirat el debat. A mi servirà de decorat, això. Ho teniu guardat, us ho podeu portar a casa, guixar-ho, etcètera, etcètera. Com ho vol? Aviam, no hi ha excusa. La informació existeix, moltíssima, extensa, profunda, variada. Sabem des dels anys 70, això sí, que el gran ecosistema mediterrani és Austràlia, Sud-àfrica, Califòrnia, Xina, és el Mediterrani. Per tant, imagineu-vos la població que hi ha, els diners que hi ha, els recursos que hi ha i, consumament, la informació que hi ha. Ens pot ser més difícil, com aquesta nena, arribar amb un llibre, però algú ens ajudarà a trobar-lo. I ens pot ser més difícil i el que surt amb aquell llibre vermell és el que surt amb el d'allà. Però el que està clar és que la informació hi és. El que falta és una cosa que és com aquesta nena està representant. Mirar-se d'aixecar sobre els peus i aconseguir la informació, mobilitzar-la, fer-la servir per a algú. Més enllà, que volia dir, per un factor cultural o d'estructura social de dir, en sabem molt. Tenim que aplicar-ho. Per què no he sapigut mai fer-te servir el dit, però no s'ha convertit? Les informacions climàtiques també venen des dels informes de l'IPCC, o sigui, estaríem parlant de molts i molts anys enrere. Però això ha fet, fins a cert punt, la meva manera de veure, ha fet mal. Perquè sempre he pensat que el clima era algo que canviava molt lluny de nosaltres. S'està escalfant no sé què al Pacífic, està pujant el carboni no sé on, està passant no sé què. I el problema és que ho estem patint ara aquí. L'Eduard ha parlat de l'informe de la Mediterrània. Seguim tenint, sortirà publicat, de fet l'informe sortirà l'any 19, el novembre, i ara abans de l'estiu sortirà l'informe definitiu. Tampoc ens serveix massa. Més enllà de crear alarma. Alarma en positiu, no em fa por de saber coses negatives. És l'única manera que puc funcionar davant d'ella. Tindrem una pujada com a mínim de 2 graus de temperatura. És brutal. No s'hi val el xiste fàcil de la tele. Viurem com a Alacant. Viure com a Alacant vol dir viure amb molta menys aigua i consumament ser moltes menys persones. Això és un greu problema. Tindrem una pujada al nivell del mar. El senyor aquell que es queixa cada any que se li ha anat a fer conlletre amb xiringuito de la Tordera ho tindrà que seguir fent ad infinitum. Però això que és una votada per aquell senyor, és un problema greu a nivell social. Aquesta gent que està visquent a línia de costa tindrà que viure en un altre lloc. Hi haurà mobilitat interna. La migració ja no tan sols serà de més enllà del Mediterrani, la tindrem a dintre, per tant pensem-hi, i tindrem tota una sèrie de coses importants. L'evaporació ha sigut el factor clau. Nosaltres tenim la mateixa pluviometria que l'Ombres, sobre 600 mil·límetres. L'Ombres té una evaporació de 600 mil·límetres, nosaltres de 1.200. A partir d'aquí s'explica tot el que passa. Algunes solucions que han quedat molt modernes, han quedat molt tecnificades, molt sofisticades, no serveixen de res, absolutament de res. Per tant, les anirem repassant. Quina sort tenim? Que quan vam començar tot aquest procés de mirar de ser un país, un estat, o el que sigui, el Servei Meteorològic de Catalunya, per diferenciar-se del Servei Meteorològic de l'Estat, va haver de funcionar en baix un punt de vista d'avisos. I per tant, és un servei meteorològic que està altament capacitat en donar informació molt local i molt amb una clara claritat de projecció. Començaré pel Penedès, que està aquí al costat, que és un sector altament productor de vi, un alt valor afegit, i podríem dir que les projeccions de clima s'han fet ja 1 km². Després les veureu per Sant Cugat. Estan fetes des del 2014 a Sant Cugat. Estan a l'àrea metropolitana. Per tant, tenim molta informació. D'aquestes gràfiques només destacaré una cosa. Ho podreu mirar i tal. Si us heu fixat en la gràfica que ens ha graduat, que era de l'Observatori Fabra, l'increment de temperatura de diferencial començava als anys 90. El Penedès comença als anys 80. 10 anys de decalatge és molt important. Importantíssim. Les produccions havien canviat radicalment. Hem canviat radicalment no tan sols els quilos,
sinó també les qualitats. I això vol dir que una comarca que només viu exclusivament d'un producte té problemes, molts i greus problemes, i en tindrà més. L'altre són anècdotes, que no en són tant. Que hi hagi més dies càlids a l'estiu pot ser molest, però que les nits siguin molt més càlides, més que molesta, més a més és insà. I que els hiverns siguin més càlids, va molt bé, és impensable, al mes de febrer amb màniga curta, però, per exemple, moltes patologies, en el cas que m'ocupa a mi, que són les associades als vegetals, no s'han mort a l'hivern. Per tant, quan després parlem d'agricultura orgànica, ja m'explicareu com ataquem ara. Les vinyes estan traient ja aigua, la majoria de plantes estan traient fulles. Com comencem a fer agricultura ecològica si no podem tirar cap producte quan encara tenim població de l'any passat? Per tant, això sí que són els indicadors que ens valen la pena. Més enllà de si anirem o no anirem en xamretes. Sí, per favor. La volumetria és quasi el mateix. No hi ha diferències significatives, la tendència és una lleugera disminució, però el que sí que tenim tots molt clar és que aquest any hem sobrepassat ja els 500 mil·límetres de pluja, però collons, van caure 200 en un dia. Per tant, poca peça d'interès. I hem de pensar en una altra cosa. El tipus de terreny que tenim, altament calcari, per on cola molt clarament l'aigua, o és clarament impermeable. Per això tenim rieres. Per tant, una pluja de 100 litres no ens serveix de res. El màxim que podem acumular amb un metre de sol serà què? Un 40% d'aquesta quantitat d'aigua, la resta anirà a la riera. Per tant, la pluja, com ha ensenyat l'Eduard amb la primera gràfica, tenim que comptar-la, perquè realment mai entra en el sistema. I això és un greu problema. Punts a ser destacats. L'hivern pujarà la temperatura, greus problemes, més enllà de temes aquests que us he dit a les plantes, si us recordeu, a la meva època, hi havia les pel·lícules del Correcaminos, que sempre en aquella que sortia una empresa que matava bitxos que es deia Acme. Era els anys 70. Aquí a ningú se li ocorria contractar algú perquè li matés els escarabats de casa, els polls, als Estats Units sí, perquè el clima feia que les cases estiguessin climatitzades i els bitxos durant tot l'any funcionessin. Això ens està començant a passar. Per tant, hi ha segones derivades d'aquestes pujades de temperatura que les tenim que començar a tenir presents. Però el que us he dit, és la nena aquella amb els llibres, això ja ha passat amb altres llocs, per tant podem aprofitar coses per allà de tirar endavant. Altres fenòmens que són importants són les boires, les pedregades, etc. Són fenòmens secundaris per un altíssim valor afegit quan juguem amb l'agricultura. Que hi hagi boira vol dir que hi haurà bolets. Si seguim tenint boira, com sempre sé que n'hi haurà, fotodalem-nos. L'agricultura orgànica està compromesa. No la podrem fer, sí que la volem fer, però serà compromesa. I les pedregades, tres quarts del mateix. Una pedregada és ni més ni menys que una pèrdua de productivitat, però sobretot un increment bestial de ferides. Les ferides s'han de tractar d'alguna manera. Per tant, estem davant d'un repte molt més important del que sembla. Exemple de grans reptes. Els que s'hi han anat pel Maresme, el mes de juliol era típic que entrava aire del Sàhara. I la gent que produïa roses o clavells se li doblegava. Era del mes de juliol. Aquest any va passar el mes de juny, l'última setmana de juny. Això vol dir que, per exemple, va agafar les vinyes amb els raïms, que encara són com un pèsol. Els va assecar. Per tant, estem davant d'un problema importantíssim. I fixeu-vos fins on va arribar la corrent d'aire saharià. Va travessar el Golfo. Ja no es va quedar a la línia de costa. Collserola no va parar res. És que ni Collserola ni el Pirineu. O sigui, se'n va anar, potser sí. Això és molt important. Està canviant radicalment. El que us he dit, àrea metropolitana de Barcelona, amb comunitat de municipis, fins fa no sé quants anys Sant Cugat es quedava fora per no sé quins sexos. El que ara és que hi havia una organització que es diu Metrops, que encara és activa, que és un grup de gent que es dedica a treballar conscientment, podria dir, les condicions de canvi climàtic. Teniu, hi ha els links a tot, per poder entrar-hi directament i buscar què passarà a Sant Cugat d'ara fins al 2100. Això vol dir que a cal temerari tindrem 35 graus de temperatura? No. Vol dir que podríem dir mira sol, serà més càlid o menys càlid que tal, que podrem jugar amb aquestes termasses. Què vol dir això? Doncs quan tinguem que planificar, per exemple, urbanitzar la ciutat, potser podem permetre'ns el luxe de començar a plantejar sectors que siguin més resilients que uns altres. I això serà com molt important. Pujaran les temperatures, sobretot el problema principal que podem tenir també, són els nits. Això és molt important pel descans de la població i és molt important perquè direu, hòstia, però és que fot tanta calor, bueno, perquè també era condicionat.
Per tant, penseu que, per exemple, aquest any s'està veient clarament. El pic de despesa econòmica no ha sigut a l'hivern per la refracció, sinó que han sigut els estius. Això és un canvi radical en quant a plantejament. Tant tenim que començar-ho a assimilar. Les pluges anem cap a un fenomen de molta menys pluja, un 20% menys de pluja. És important, quan ens plantegem que aquesta ciutat té 9,1 metres quadrats per habitant de verd urbà, si volem restringir-nos de l'aigua, doncs no ens ho foten gens fàcil. Tenim que començar a pensar determinades solucions. Tot això ho teniu, vull dir, és clicar tots aquests enllaços que hi ha aquí, trobareu tot tipus de coses. És de lliure accés, és àrea metropolitana i anireu saltant de lloc en lloc i anireu trobant 25.000 coses. I focalitzareu en el municipi que vulgueu, en aquest cas. Els riscos són arxisapiguts. Les altes temperatures canvien en qualsevol cicle fenològic. De fet, aquesta suamenta que estem tenint ara aquí és ni més ni menys que un canvi metabòlic. Estem incrementant la nostra taxa de respiració i, consegüentment, en un espai curt de temps, l'únic que perdem és aigua, en un espai més llarg perdrem metabolits i en un espai encara més llarg ens descollonarem totalment del nostre sistema. Això els hi passa a les plantes, perquè aquí tenen un problema. No poden obrir la finestra ni es poden moure. Per tant, aquest concepte el tenim que tindre molt clar. Aquest seria el tema de la temperatura. I el tema de l'aigua, ja ho he parlat amb totalment a l'Eduard. Estem davant d'una situació en què cada vegada hi haurà períodes de sequera més llargs i sobretot molt més intensos. A nivell de pagesos, l'any 2016, al mes de febrer, els pagesos de la vinya del Penedès van reunir sense dormir per decidir què feien al mes de febrer perquè no hi havia aigua al terra. Per tant, en aquestes condicions la gent comença a ser conscient. Possiblement és que no acabem de ser conscients, és que vivim en un medi urbà que amb energia veurem sobrepassar i tapar tot això, podríem dir, d'un cop de roxa. Però això és una realitat irrefutable. Doncs el vist està la FAO. Això és de l'any 2019, quan ens explica, podríem dir, tot l'encadenat de coses que passaran, i entre elles la famosa migració que seguim mirant d'assumir sempre com un problema associat a que hi ha un bandarra, que hi és, però hi ha moltes més coses darrere d'aquest bandarra, que hi és. Hi ha, podríem dir, una manca total de producció d'aliments en un moment concret, hi ha una manca total de qualitat d'aigua per poder seguir subsistint, i així és un llarg, etcètera. Per tant, això ens anirà passant. El que ha passat en el Delta l'Ebre, us imagineu que passi en el Delta del Nilo, què passarà? Són milions de persones que miraran d'anar cap al seu sud impossible, se'n van al desert, tindran que cruzar el mar. No? Us imagineu la gent del Delta l'Ebre que anirà a parar? Doncs tot això tenim que començar a assumir. Ens ho estan avisant, vaja, no ens ho estan avisant, ens ho estan dient. El que hem parlat de la complexitat. El món agrícola està limitat per quatre factors. L'aigua, s'ha parlat molt, l'energia. Hi ha sempre algun polític il·luminat que diu treure aigua del freàtic. Treure aigua del freàtic, si està a més de 100 metres, costa una mirada. A 30 cèntims un producte, qui collons treure aigua de 100 metres de freàtic? Doncs pensem-ho clarament. Tenim un altre problema de sòl agrícola, pensem, la Guàrdia ha ensenyat molt bé, de 36 o del 39 al 6%, però això és un salcà. Mira, mala peça del talent. Però us imagineu on deu tenir Llobregat? No queda res. Bueno, igual queda algun espai entre carretera i carretera, però massa més no. I l'últim és la diversitat. Però ja no la diversitat, la maca, la que tots veiem, el bitxo que vola, l'ocellet, no, la biodiversitat que no veiem. El que ens permetia els fermentats dels aliments, no? El que ens permetia determinades conservacions i varietats. No? El microbioma, que es diu ara. Els bitxos del sol, parlant en plata. No? Som una societat molt complexa. Quan ara diem, bueno, passa tot això, doncs ara algú podria dir, bueno, doncs, collons, portem aigua del Pirineu. Està prohibit. Ens ho hem prohibit nosaltres mateixos. Per sort, per sort. L'aigua es té que regular a nivell de conca. Per tant, no podem seguir portant aigua d'on sigui i que aquell es foti i jo m'hi prenc. Som una societat molt complexa. Hem jugat amb un sistema de mobilitat social que fa que cada vegada hi hagi més vells. En aquests moments, ja que s'han jugat l'últim informe del Videscat, som un 21% de vells. Per tant, això és un tema que s'ha de tindre molt en compte en quant a la residència que pot tenir la societat. No volem mirar aquella gràfica d'allà, que ens explica que l'any passat van vindre a Catalunya 50 milions de turistes. 50 milions de turistes, no sé quantes pernoctacions són, però són una animalada de litros d'aigua. La FAO recomana 1.800 metres cúbics per persona i any, per poder plantar-los, tindre el cotxe net, aquesta sala de cent, etcètera, etcètera, i veure. Feu els números d'aquest número que no volem contemplar mai. Sempre hi ha algú que ens està dient el turisme ens salvarà de no sé què, però això no està bé. Juguem amb dos temes molt importants, les petjades d'aigua i de carboni.
Pujar aigua 100 metres fa que la petjada de carboni sigui una animalada. Desplaçar aigua posant ciment incrementa la petjada de carboni. Però és que ara ens estan exigint la petjada d'aigua. És a dir, si jo trec l'aigua amb aquesta qualitat, per llei tindria que tornar al sistema amb aquesta qualitat. Per tant, estic necessitant invertir una quantitat de despesa brutal per aconseguir-ho. És lògic, alguna vegada algú pensarà que després de nosaltres vindrà algú més. Per tant, no puc quedar-me el freàtic d'aquí sota, perquè després d'aquí 20 anys el que tingui que xupar-lo no hi sigui. Per tant, aquest tema és bastant natural. Formalitzem-nos amb l'àrea metropolitana. És aquest conjunt de municipis, molt variopinto, ja us dic metro, l'àrea metropolitana, tota una sèrie de treballs. Un dels factors potser més importants seria l'efecte de l'illa de Tona. Val? Un aspecte que va, ja es va parlar fa molts i molts anys enrere, com hi ha treballs clàssics d'ecologia, etc etc. Es parlava de grans ciutats, però la regió metropolitana podem veure-ho clarament focalitzat. Són treballs del grup de Martín Vida de la Universitat de Barcelona. Cliqueu Martín Vida i us sortiran tonelades de papers. Està claríssim on tenim temperatura i un lloc on hi ha increment de temperatura és lògic, és la part de Sant Cugat. És lògic. Som 100.000 persones, som Girona, deixem-ho que conserves, volem ser un poble i no ho som. Per tant, és lògic, tenim un metabolisme de 100.000 persones. No? I un metabolisme de 100.000 persones riques. No? Això també s'ha de posar en compte. No? Per tant, tinguem en compte. Tinguem en compte el sentit de la permeabilitat del sistema que estem generant. És baixíssim. Baixíssim. Per tant, el risc de que l'aigua que tenim no la puguem aprofitar per agricultura, per boscos, i que a més ens generi un problema afegit, que seria el problema de les inundacions, és cada vegada més marcat. No? Hem parlat d'entapissar les ciutats de verd. Si passem de l'Ebre cap a baix, algú recorda algun poble que estiguin les parets entapissades de verd o les teulades entapissades de verd? Contesto, és una pregunta retòrica. No. Quan anem a l'Àfrica i ens anem al Marroc i ens agrada l'exotisme i tal, quantes terrasses veiem de verd? Ni una. La gent dorm a dalt, inclús a les nits, algú dorm a dalt. Per què aquí ens empenyem a fotre a servir sistemes anglesos quan no tenim l'aigua per poder aguantar? És impossible. Si faig la pregunta quantes cases o quantes parets verdes heu vist, tothom dirà el CaixaForum de Madrid. Va, i per 5 duros, digueu-me'n dues més. No sortirà. Banca Catalana de Barcelona dels anys 70, però amb estructura horitzontal, podríem parlar de la Universitat de Cardedeu de la Telefònica. Ostres, i poca cosa més. Poca cosa més. Per què no es pot? Necessitem aigua. No? I no podem aguantar pesos extraordinaris sobre d'una casa. Per tant, busquem altra mena de solucions. No ens emmirallem en llocs que no ens serveixen absolutament de res. M'agrada molt l'edifici de la Caixa, ho trobo fantàstic. La Banca Catalana va ser una revolució, però això no és la solució. Hem d'anar cap a altres solucions. Realment, en el lloc on hi són, els salts tèrmics són diferents i per tant és un tema a aprofitar. Però algú alguna vegada preguntarà quan ha costat pujar l'aigua des del pis 0 fins al pis X i quan podrien dir anar reciclant contínuament, etc etc etc. Per tant, compta amb solucions màgiques on no toquen. Podem arribar a dissenyar hasta la total utopia de les cases. És a dir, en aquests moments en aquí, gràcies a que hem obert les finestres, però si no estaríem cap als 600-700 ja PP més de carboni. Val? Si aquí poséssim una planta, aquesta planta creixeria més. Si tingués aigua, si tingués llum, no la intensitat que hi havia. Per tant, de seguida se'ns ocorre. Podríem bombar a l'aire que està dins de les cases, fotre'l un hivernacle dalt de la teulada, i llavors amb la llum que hi ha, més l'aigua fent servir del vàter, podríem regar i així faríem un sistema continu. La màquina contínua no existim mai. És com la pedra filosofal, no existim mai. Val? Està bé que mirem d'aprofitar i acostar-nos a solucions, però no tornem a caure, podríem dir, amb una vareta màgica en sobre. De totes maneres, aquestes idees són vàlides. Per què no aprofitem les aigües d'una altra manera com les estem aprofitant? El cas més paradoxal, més brutal, és l'àrea metropolitana de Barcelona. Generem cada any 198 hectòmetres cúbics d'aigua bruta, d'aigua que pot ser regenerada. La netegem i la tornem a posar algun dels freàtics que podrien dir per seguir una funció biològica. I si ens la beguéssim? Us imagineu la quantitat d'aigua que quedaria al tram mitjà de Catalunya i, consegüentment, podrien tindre potencial ús per aliments tant de ramaderia com d'agricultura? Us direu, quin fàstic. Doncs l'aigua aquesta no ho sé, però l'aigua que he begut quan hi he anat al lavabo segur que havia passat per tres bufetes abans d'entrar a la meva boca. Perquè ha vingut del Pirineu, ha baixat pel Llobregat, a Manresa dos senyors a l'empresa, podríem dir a Collbató un altre, ha anat a per aquí i llavors al final m'ha entrat a mi. No estem plantejant res estrany.
Tenim que canviar radicalment, hem de ser disruptius, no podem seguir com ara. Serem 10 milions de persones, no podem seguir bevent la mateixa aigua amb el mateix sistema que ara. És impensable. Per tant, tenim que començar a planificar-nos coses. Això ha sortit ara en el Mont Cugat, és les diferents productes que podem tindre aquí. D'aquí és on entraré ja amb el tema de l'agricultura. Primer, se'ns omple la boca el quilòmetre zero. Què és el quilòmetre zero? El quilòmetre zero, jo he vist que mira sol, doncs amb sol podria menjar-me alguna hortència d'algun veí, però no massa més coses. Per tant, què és quilòmetre zero? Quilòmetre zero és productes catalans, collons, si estem més a prop a vegades del producte valencià. Quilòmetre zero vol dir que no compraré res a Sud-amèrica i que es fotin. I així es podrien dir, quan vinguin, els tindrem que buscar, podrien dir, papers il·legals. Tenim que pensar que el mercat és totalment diferent. Quilòmetre zero vol dir que en aquests moments no estarem consumint gens de fruita, perquè no hi ha fruita en aquests moments, això en som conscients. I per tant, totes aquestes dietes brutals de sucs i totes aquestes monserves, com ens ho farem? Per tant, ens hem de repensar realment el nostre sistema alimentari. No? És ben cert, les fotos de l'Eduard eren evidents. El meu avi sí que feia llenya a Collserola perquè tenien una cuina econòmica, o sigui, el sistema havia canviat radicalment. Jo soc del 54, o sigui, jo recordo el meu avi amb una destraleta fent llenya. No? Per tant, no hi ha res que sigui inamovible, però hem de començar a assumir que estem on estem ara, no estem com estava el meu avi, i que per tant aquests factors de reconversió són els que realment són difícils i costosos. Volem ser ecològics, jo el primer. Vull productes sants, però també vull trencar l'utopia de que tot el que ens venen és per matar-nos. O sigui, va dir-ho, no sortirà el nom, però és el professor d'agrometologia de la Universitat de Barcelona, va dir que aviam, està demostradíssim que no hi ha cap mare que intenti matar el seu fill. Per tant, aquest concepte de que els aliments són una cosa absolutament verinosa, bueno, posem una mica, com a mínim posem un quarantena. Val? I a partir d'aquí comencem a podríem-hi aplicar la situació, perquè si no, no anem bé. Val? Fer producció ecològica, ja ho he dit, és important, importantíssim, perquè reduïm moltes les càrregues que tenen el nostre sistema alimentari. Però també hem d'assumir que les realitats tenen que ser plàstiques. No podem produir determinades coses en situacions que ens seran realment adverses. Seguim, per favor, perquè això és tot un llistat de coses, però totes les pràctiques que hi ha en aquests moments citades en el món mundial, primer món, en quant a adaptació i mitigació lligades al món de l'agricultura, la seva valoració. És un pestinyo entrant, ho tindreu. Però podríem dir, quan estigueu plantejant-vos determinades solucions, podreu veure si realment és una solució que és ecològicament respectuosa o no. El tema de l'aigua ja l'ha dit, hi ha 25.000 treballs, la solució és no regar, no la solució és regar poc, la solució és no regar, i si tenim que regar, regar poc, però aquest és l'encadenat de coses. Començar ja amb la premissa de que tenim que regar vol dir que estem gastant aigua, i no en tenim, val? I no en tenim ni en tindrem, per tant, comencem a posar el cap. Això és el que us he dit de les petjades, i aquí he fet un exemple. Bueno, un es fa propaganda d'un mateix, faltaria més, no he venit a hablar de més lliure. Estem davant d'un repte, que és el de la sostenibilitat alimentària com a país. Val? Quan estàvem en ple procés es parlava inclús que teníem que ser absolutament autosuficients. Tenim una autosuficiència més o menys del 40%. Es parlava de que per ser un país que pugui aguantar algun tipus d'impacte, el que sigui, no té que ser forçosament entrar en guerra amb el francès, sinó podria ser qualsevol altre tipus de coses. Hauríem de tenir un sistema que ens tingués una sostenibilitat mínima del 60%. Bueno, doncs hem fet un supòsit. Tenim el golf de Sant Joan, que són 67 hectàrees, i fet un supòsit. 40 de les hectàrees són en regadiu, perquè és un camp de golf. Si no, hi hauria camp de golf aquí. Suposem que en aquest camp de golf només plantem tomàquets. Si plantem arbres ja no se'n va tot a fer punyetes, ja podeu comprendre. Tomàquets a l'aire lliure, dels nous, no el tomàquet Montserrat ni aquell que feia servir, no, dels podríem dir productius, i que els anys siguin bons, podrem treure 10 quilos per metro quadrat, 10 quilos de tomàquet. No? Si ho tindrem per les 40 hectàrees, podríem menjar els de Sant Cugat
122 grams de tomàquet al dia. Està bé, és un tomàquet. Però està clar és que el parc aquest és de Rubí, també. Per tant, al final, el que ens tocarà per persona i dia són 64 grams de tomàquet. És a dir, un tomàquet d'aquests, una quarta part per persona i dia. Això per mi serveix per reflexionar sobre el quilòmetre zero, sobre l'aprofitament de l'espai, sobre que la producció no ve de sobte un tomàquet cada dia. O sigui, això de que a mi m'agrada molt anar a l'hort perquè cada dia m'agafo la fruita i me la menjo. Bueno, quan hi ha fruita, quan no n'hi ha, per molt que vagis a l'hort, el mires i no passa res. I quan hi ha, tens que conservar la fruita. I conservar la fruita, aquest volum, vol dir gastar molta energia. Per tant, ens tenim que reconsiderar molt el nostre sistema alimentari. És el que us he dit. Això era als anys 70, Alfalfa, val? La revista, tot un moviment pseudo-llibertari, etc. Això podríem parlar de la, després de la Revolució Verda, seria als anys 90, principis del 2000, val? Quan estaven els camps absolutament infectats de fitosanitaris. Això encara passa per desgràcia a Sud-amèrica i Àfrica. Nosaltres estem en una situació, podríem dir, més propera a la de dalt que a la de baix. Això no vol dir que ja tinguem que donar per bo el sistema, però el que sí que està clar és que no podem seguir pensant que el sistema és absolutament nefast. Tenim que jugar, si volem arreglar alguna cosa, tenim que prendre consciència de la nostra realitat. Ja està. El corol·lari és molt senzill. Molta informació, però molt poca decisió. El temps passa molt ràpid, brutalment ràpid. El que abans ens deien que pujaria un grau i mig, l'hem sobrepassat, ja ho heu vist? El Penedès està sobrepassat. Era l'informe de l'IPCC que es va llegir l'any passat. Quan es parlava de 3-4 graus a l'informe de l'àrea metropolitana, si vau veure la televisió la setmana passada, l'OPC amb el Mare Nostrum, aquest supercomputador, ja parlen de 5 graus d'increment de temperatura a finals de segle a les nostres conrades. Per tant, on ens hi posem ja no hi ha solució. L'única opció que hi ha és ser més pobres. O sigui, quan recordem el model, pots recordar el model de l'avi. Els nostres avis eren més pobres. Més pobres en tots els sentits. Possiblement nosaltres podem ser més pobres en el sentit del consum i ser més rics en el sentit social que ells ho tenien. La defensa, podríem dir, jurídica, la defensa sanitària, etc, etc, etc. Però seguir consumint com estem fent, això no ho para ni Déu. Gràcies.